S'ha activat el nivell 3 del Pla Alfa al municipi per l'alt risc d'incendi a causa del fort vent d'aquests dies, un factor meteorològic que s'uneix a la sequera i provoca que hi hagi unes condicions pitjors ara que a l'estiu. En aquest sentit, des de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, així com els cossos d'extinció d'incendi com bombers i ADF, estan en alerta màxima. Per la forta sequera que patim i pels vents que hi ha, doncs aquesta activació, quan es fa l'hivern, no es prohibeix l'accés als massissos, de moment fins que no ho diguin els agents rurals, però sí, el que es mira molt és que la gent no faci servir artilugis, eines o maquinària que creïn perill d'incendi forestal. Des de l'Ajuntament es fa una crida a extremar les precaucions, sobretot de cara al cap de setmana, quan es preveu que augmenti el risc d'incendi. Augmentarà molt la força del vent i baixarà molt l'humitat, doncs vull dir, el risc serà més important. Doncs vull dir, si ja es prohibeix el que seria l'accés a dins a la forest, doncs ja també s'avisaria i es aniria. Però de moment és tindre molt cuidado i qualsevol cosa que algú veiés una columna de fum o alguna cosa, tocar ràpidament el 112 i avisar. El nivell 3 del Pla Alfa s'ha activat a totes les comarques de la demarcació tarragonina, a excepció del Tarragonès i el Baix Penedès.